moltes coses de Cardedeu, farem aventures, compta amb el teu trac. Ha fet un batxe, el tren. Comentarem algunes. Riu, Mac, riu. Hola! De fet, ara molt bé. I amb aquest trenet que tenim aquí darrere, gentilesa de la Unió de Botiguers i que ha estat una mica l'estrella de la Fira de Sant Isidre d'enguany, ens acostem al final, ens acostem a la clausura de la Fira de Sant Isidre 2009. També voldria donar les gràcies a la gent que empleia tots els esforços aquí i que de vegades passen desapercebuts per la lluita que cada any a any porten a cap. I total, resumint, res més. Gràcies a tothom per la seva vostra col·laboració, per la vostra participació. Jo li posaria un 10. Un 10, a més, degut a les circumstàncies que estem travessant aquest any, d'aquesta famosa frase que del dematí al vespre no sentim res més, crisi, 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 no? I quant a expositors, pues, més aviat hem superat l'any passat, que celebraran els 25 anys, en tots els temes, tant amb els temes de bestiar, com amb els temes del comerç, com amb el que sigui, com el senyor que ve amb la paradeta petita, no? Per tant, jo li dono com a valoració un 10. Sempre hi ha petites coses per això, uns petits fallos o el que sigui, al qual demanem disculpes, perquè sempre s'escapa alguna cosa, i és molt normal, perquè la cosa pues, és grossa, es va fent grossa, i és fàcil que passi una cosa així. Però jo, com a valoració, sí, estic molt satisfet, la comissió estem molt satisfets, perquè teníem molta por, patíem molt en les reunions o el que sigui, a veure com ens resultarà aquest any, si fallarà molta gent, quin tant per cent fallarà o no fallarà, i al final pues, considero que ha sigut un èxit. Aquesta fira, acompanyada, sens dubte, per un bon temps, que això també ens ha ajudat. També n'hem d'estar contents, no? No hi pots pactar amb el temps, però és d'agrair quan fa un bon temps. Hi ha hagut novetats aquest any, els voluntaris de Ràdio Cardedeu ens han fet de comunicació, moltes altres coses que ara no esgranaré, però com a balanç final sí que diria una frase que m'ha dit una persona. Mira, que l'Amanda, hem sembrat. Això diu la gent, que s'ha salvat força bé, que han sembrat oportunitats futures i això, per això la gent ve a la fira. En quant al poble, en quant a la gent de Cardedeu, tothom està molt content perquè no ha plogut, sabem que en els últims anys sempre ens acompanyava la pluja. Hi ha hagut alguna cosa d'aquelles que passen a vegades entre dos que potser van més nerviosos del compte, no molt exagerada, però que bé, que seria agradable estalviar-la, no? I evidentment el que s'ha de valorar és tota la tasca que han fet els voluntaris de la ràdio, com vosaltres mateixos, transmetent la fira, fent reportatges, totes les entitats que hi han col·laborat, perquè al cap i a la fi un poble és el que és la seva gent. I el nostre poble té moltes entitats i molts voluntaris que ens brinden festes com la fira, com la Festa Major, com la trobada d'entitats i moltes d'altres que fa que passem bones estones junts. Bé, i per nostra banda també clausurarem o tancarem aquesta Fira de Sant Isidre, però no sense abans passar per l'estand d'informació, l'estand que han portat els nostres companys de la ràdio durant aquests 4 dies de la Fira. Anem a entrar, aviam què ens expliquen i com els hi ha anat tota aquesta experiència d'estar aquí les 24 hores del dia durant 4 dies. Aquí ens trobem el Miquel. El Miquel és el mestre de cerimònies, ha estat el mestre de cerimònies de tota aquesta Fira de Sant Isidre, el punt d'informació. Com ho has viscut, Miquel? Molt intensament, la veritat, molt intensament i, bueno, agotador. Estem agotats ara. Però ha estat una cosa molt divertida, ens ho hem passat molt bé i hem estat aquí doncs, donant a canya que calia la fira i donant-li un toc diferent a tot allò que és la típica fira, no? El que és una fira doncs, dintre d'unes pautes doncs, que no és... A veure com t'ho diria. T'ho explicaré millor. Algun dia m'explicaré millor. El que trato de dir és que normalment són molt monòtones, sempre és una veu i aquesta l'hem volgut fer diferent, divertida i també fent participant a la gent dels estants que també es mereixen una oportunitat de dir la seva. I ara la pregunta del milió de dòlars. Tornaràs l'any que ve? Tornarem, tornarem. Costa perquè és molt d'esforç, és molt de feina,
però ens ha agradat molt, ens ho hem passat molt bé i si ens ofereixen novament, aquí estarem. Molt bé, doncs ara anem a donar una volteta per aquí per les instal·lacions. Veiem aquí, tenim la taula de so, tenim l'ordinador que ha llançat totes les ràfegues i tot el que hi havia gravat durant aquests 4 dies. Aquí amagant-se tenim el Ferran. Hola, Ferran. Hola, bona tarda. Tenim el Trasto, que també ha estat un dels habitants habituals de la fira. Trasto, hola. I ara entrem cap a dins, que és on hi ha el locutori. I aquí dins del locutori, o el que queda del locutori, perquè ja està tot mig desmuntat, ens trobem part de l'equip que també ha col·laborat durant aquests dies en la retransmissió en directe d'aquesta fira de Sant Isidre. Saludeu. Hola. Coral, sisplau. Hola. Bé, i nosaltres, doncs, Radio Televisió Cardedeu acomiada també aquí la fira. És una mica complicat pel càmera, és el Jaume, és una mica complicat per ell també. Acomiadem aquí en aquest estant que ha estat el punt clau d'informació i en tothom, el punt de referència de la fira, i doncs tornarem l'any vinent. Fins l'any que ve. Que vagi molt bé. Jo ara em vaig acabar de fer només un puntet de gastronòmica i fins l'any que ve, que vagi molt bé. Adeu, cardedeuencs.